Avui dia 5 de gener, ses majestats els Reis d'Orient han arribat a Valldoreix per recórrer els seus carrers i recollir les cartes dels més petits i les més petites de la vila a la plaça Maria Sabater. Aquest any participen 11 carrosses, entre les quals s'hi troben la de l'Associació de Veïns de Camp Major o la de la Creu Roja. A plaça Maria Sabater, per fer una mica més suportable l'espera i el fred, es repartirà un got de xocolata als nens i les nenes que entreguin la seva carta al seu rei mag preferit. Que ja saps muntat un bici. És que ja tinc el casc. El casc, molt bé. El cagatió. Molt bé, ja s'ha estat bon aquest any. Doncs aviam si et porten la bicicleta, vale, Júlia? És que la tinc... És que ja li has donat el rei.